Javier Pérez. Sí? Mira, venim a fer-te unes quantes preguntes. Ah, molt bé. Són difícils? Bueno, la primera d'elles és... Quants anys tens? 53. Pues mira, ells van a ser el número de preguntes. Dime. Comencem? Sí, sí. Pues, Són difícils? Bueno, contestables. Molt bé. Què el va motivar per a ser pintor? Pues... Jo pense que els dibuixos de mon pare. I Javier Pérez, què és més, de sèries o de pel·lícules? De pel·lícules. Tot artista sempre té un poeta i una poetisa darrere. Quin és el teu? De poetes Lorca. De poetisa Ana Elena Pena, una de la meva classe. I a quina persona admires? Ah, a m'abuelo. Javier Pérez, què és més, de nit o de dia? De nit. Tu eres dels que agrega tothom en Facebook o necessites requisits? Necessita requisits, necessita conèixer qui són. Si no, no... I en quant a les teues nits, què és més recurrent, els malsons o els somnis increïbles? No sol que han recordat el que en somia, però en somia molt despert. Quin lloc és el teu lloc preferit? Este. I si tingueres que perdre't en algun moment, en quin lloc el perdries? En Baracoa. I en quant al cinema, quin actor i quina actriu elegiries? Uf. Pues l'actor podria ser Luis Tosar. I l'actriu, Naomi Watts. I si tingueres que quedar-te en una època per a viure, en quina època de la història et quedaries? En esta que estem. Jo m'ha agradat molt viure la que he viscut. Ha estat la transició, l'arribada de la llibertat i la moguda dels 80. Em quedaria. Dels 5 sentits, quin preferiries poder prescindir d'ell? De cap. En quin mes i en quina estació el quedaries de tot l'any? Pues mes, novembre. Estació, la primavera. I el teu futur o el futur del teu poble, com l'imagines? Uf, com un quadre barroc. Negre en una llumeta. Quin és el teu moment preferit del dia? Quan cau la vespre. I eres més de dolç o de salat? De dolç. I com a pintor que eres, quin pintor i quina pintora et representen? Pues de pintora... Uf, la Carmen Calvo. I de pintor, pues Basquiat. Si este fora avui l'últim dia i esta nit fora l'últim sopar, quin sopar el faries? Pues... Em faria un trosset de pa torraet en oli, sal i petxuga ben torraeta. I en postre o sense postre? En postre, pastisses de moniato. I quin aliment no has provat ni provaràs mai? Pues... La salmorra, que se li diuen avui a sal, i els nyespros. Alguna vegada has pensat deixar la pintura i fer quelcom més? Bueno, alguna vegada. També he escrit, m'agrada molt escriure, m'agrada treure de dins. Sempre tinc coses que contar i o les conte pintant o escrivint. No. Ja que veiem que tens el cabell bastant llarg, per què te'l deixaries rapar? Per ningú. Bueno, pels meus fills si m'ho demanarem bé. I quan vas a xerrar amb els teus amics a un bar, què preferixes, cafè o cervesa? Pues té llima. I amb quin personatge històric te'l prendries? Uf, pues... En Ernesto Guevara. I en quant a esports, que sabem que no és el teu fort, en quin de tots el quedaries? Fer l'amor val? No me l'ho pots rebuscat. Estàs tatuat? En cap més. Sí, tinc un tatuatge a mitges en la meva filla. Un executiu. I alguna col·lecció? Mogolló de col·leccions. Pa pintar colastes que tinc de mogolló de col·leccions. Maderes, cordes, fil de ferro, cartons... Així no es tira res.
I en quant a ridiculesa, per a tu, quina és la cosa més ridícula que t'han proposat mai? Posar-me una corbata. I una idea embogida que no has pogut refusar? Anar a pintar grafitis per les nits. I en quant al món de la cançó, quin cantant i quina cantant t'inspiren? Camarón de la isla. Camarón de la isla de home i de dona... Pues no sé, Josephine Baker, Silvia Pérez Cruz, Chabela Vargas, no sé. Janis Joplin... I en quant al teatre, has anat darrerament? Sí, Rojo, per exemple, és una que he vist fa poc, que m'agrada molt. I, bueno, pues una que em va agradar molt de quan era jove és La nòvia de Gary Cooper, que la fa la dependent d'Alcoi. Si estiguessis en una illa deserta i tan sols pogueres tindre un llibre, quin t'emportaria? 100 años de soledat, sense cap dubte. I si t'obligaren a veure tots els dies una pel·lícula? Babel de Alejandro González, no sé què, és mexicano. I a més de pintant, en què el divertixes i te se passen les hores volant? Escrivint o la fotografia també m'agrada molt. T'agraden molt les viatges, veritat? Sí, molt. M'agrada viatjar. Quan te'n vas a fer un viatge, quina cosa no pot faltar-te mai en la teva motxilla? Una llibreteta per apuntar cosetes. Bueno, i en quant a... algun ritual tens per les nits abans de gitar-te o pels matins abans d'alçar-te? Sí, pixe. Pa gitar-me i palsar-me. Bueno, tots cantem en la dutxa. Tu què et cantes? Tangos. Davant del públic, què preferiries? Cantar o ballar? Res. Però si n'hi ha que elegir, cantar. I què no sap ningú o quasi ningú de tu i que vull revelar-nos? No, a vosaltres no vaig a contar-vos-ho tampoc. Si no ho saben els demés. Si la vida fora un llibre, la teua com la titularies? Pues... Vida, obra i milagres del més amic que tinc. I si el trobares en un artista que va començar ara, què li diries? Pues que no mire modes, que no mire els demés i que es mire a ell i que conte coses d'ell, que és l'únic que les pot contar. I si afeitant el reflexe del mirall et traguera al teu jo de 13 anys, quin consell li donaries? Que no tinguera por de res. I en quant a llengües, t'agradaria estudiar-ne alguna? Sí, l'àrab. M'agradaria molt. En quant a de totes les inauguracions que has fet, en quina recordes i en quina el quedaries? Pues la de Berlín. Em va agradar molt. M'ha tratat molt bé. I com veiem, en esta casa n'hi ha milers de quadres, i segur que n'hi ha molts més. De tots ells que has pintat, quin d'ells el plena més el cor? Pues un que es diu La casa de m'abuelo, que el vaig fer pues, pensant en la infantesa, en tot el que m'evocava a casa. I en quant a l'art, què o qui t'emociona? Tàpies. Tàpies és un pintor que m'emociona. I tens alguna causa que et preocupa especialment lluitar? L'Alzheimer. I en quant a sorpreses, has tingut alguna sorpresa així que recordes especialment? Sí, pues quan els meus fills m'ajuden a fer coses, sempre són una sorpresa per mi. Sempre és algo que... no sé. Tu que eres molt del mundillo de l'art, en quant a exposicions, ja fora de les teues, quina és la més boja i diferent que has anat? Vaig anar a una que no recorde com es dia, l'autor, m'agradaria recordar-lo. Però t'havies de vendar els ulls i tenies que entrar, tocar, sentir, i era una altra forma de veure les coses, uns altres sentits. És que... I, bueno, tu que tens així colors per a donar-hi beneir, suposo que algun de tots d'ells serà el teu preferit. Sí, el blau ultramar. Gràcies.
I bueno, ja que estem en la pregunta 50 i has passat d'estos número d'anys, en què t'has adonat que t'has fet vell? En que necessito ulleres per llegir. Però... pues cap de millorar les persones, o sigui, en una mirant tinc prou. I bé, i en quant a pintura, quina tendència pictòrica no t'ha agradat mai i no t'identifiques gens en ella? Les tendències, quasi totes tenen el seu, tenen la seva història darrere, però n'hi ha algo que no m'agrada. Són els pintors que diuen que pinten modern, però no saben el que estan fent. I en quina et sents en major sintonia? L'informalisme. Bueno, bé, doncs hem arribat a l'última pregunta. I és, com t'agradaria que les properes generacions parlaren de tu? Home, doncs m'agradaria aportar algo al retrat modern, simplement. No sé si ho aconseguiré, però és el que m'agradaria. Moltes gràcies pel teu temps i per contestar-nos les nostres preguntes. A vosaltres.